la propuesta que chapuceramente nos copian fue presentada por el grupo parlamentario al que represento en un momento coyuntural completamente distinto. Creo que el ridículo es el suyo presentando la propuesta que traen hoy a esta Cámara. Señor Camps ve así y anuncia que va a demandar la gratuidad de la APC porque el gobierno central es molt roín, era molt roín, y ens estaba fastidiant al País Valencià. Pero después, cuando hay un cambio de gobierno, resulta que el gobierno central ya no nos fastidia a los valencianos y valencianes y ya son molt bons y, per tant, ya no anem a confrontar amb ells y ya no anem a demanar el rescat de l'AP7. Presa en consideració de la proposició de llei de rescat de la concessió de la infraestructura viària AP7 Mediterrani presentada pel grup parlamentari d'Esquerra Unida. Almenara Castelló, 9 euros. Torrevieja Dénia, 11 en 40 euros. Fa més de 40 anys que estem pagant per circular per nostre país. Señorías, aprovechan una situación económica crítica para reclamar un rescate cuyo coste es inasumible por la administración en este momento. Fa més de 40 anys que una empresa privada està obtenint uns beneficis astronòmics per gestionar la AP7. Aumar, del grup Abertis, guanya al voltant de 100 milions d'euros a l'any de l'AP7, malgrat que la crisi i la pujada del petroli han fet baixar el tràfic per aquesta autopista. Traer a estas Cortes otra iniciativa circense. Esa es la opinión de este parlamentario. Dada la actual coyuntura económica, señorías, la postura de la Consellería no es ahora la que entonces, por las razones que le estoy exponiendo, sino la liberalización de la AP7 cuando corresponda. La gratuidad de la AP7 es una reivindicación que siempre, tant per a uns com per a altres, ha anat i tornat depenent de qui gobernara a Madrid. ¿Y qué hem fet des d'Esquerra Unida? Doncs hem agafat el mateix projecte de llei que va presentar fa uns mesos el grup parlamentari popular i que tenia criteri favorable del Consell, però que no es va debatre, i l'hem presentat. Exactament el mateix. La proposta que chapuceramente nos copian fue presentada por el grupo parlamentario al que represento en un momento coyuntural completamente distinto. Una proposició de llei que va rebre el criteri favorable del Consell. I ens explica que això implica un clar desavantatge per a les empreses valencianes, ja que encareixen els costos de transport per a l'utilització de l'AP7, així com per als ciutadans de la comunitat valenciana que estan gravats en els seus desplaçaments per l'autopista per motius personals o professionals de tota índole. Poco después de presentarla para su debate en este hemiciclo, el gobierno de Zapatero y Rubalcaba, presionados por los socios europeos y por una situación de déficit galopante, tuvieron que tomar una serie de medidas que afectaron, entre otras muchas cosas, a las infraestructuras, con un recorte de más de 6.000 millones de euros, señorías. Em diu que es que ara és, com ha dit, extemporània, que ja no correspon, perquè l'actualitat, perquè la situació econòmica ha canviat moltíssim des de l'any 2010. Vostès a l'any 2008 ja diuen que estem en crisi. El que passa és que de cara a les eleccions autonòmiques de 2011 i després les estatals, els venia molt bé demanar la gratuïtat de l'AP7. Es venia molt bé, i es venia molt bé d'element de confrontació amb el govern central, que és el que han estat fent els últims 8 anys. Tenim, per una part, la Nacional 340, absolutament massificada i molt perillosa, i, per una altra part, tenim una infraestructura, l'autopista, absolutament infrautilitzada. Si alliberem l'AP7 del peatge, el tràfic es distribuirà entre les dues vies d'una manera molt més racional i evitaríem segur molts dels accidents que es produeixen a la 340. El fet que l'AP7 continués sent de peatge i, per tant, no pugui accedir i ser excedent de tràfic d'altres vies, implica els desdoblaments d'aquestes infraestructures congestionades. Però desdoblar una carretera, per una part, suposa una inversió de diners que en aquests moments no tenim i per l'altra suposa una nova agressió al medi. Ja està bé de propaganda barata i ja està bé de fer el ridícul, perquè vindre així a votar en contra de la seva proposta és fer el ridícul i enganyar a la ciutadania. Gràcies, senyor Albiol.